Nel sorbendo ora da mattinada. O vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Nel sorbendo ora da mattinada. I metto patam la nami. Porta mon bagi, tu partigiana. O vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Porta mon bagi, tu partigiana. Ans că mori sola aquí. I se moria entre os teus braços. O vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. I se moria entre os teus braços. Obre un sot i enterra-mi. Un sot a l'ombra d'algun dels arbres. O vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Un sot a l'ombra d'algun dels arbres que floreixen cada abril. I aquells que passi prop del meu arbre. O vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. I aquells que passi prop del meu arbre es recordaran de mi. Que sota l'ombra d'aquest vell arbre. O vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. I jo la mordo, la partisana, morta per la llibertat. I ja la mordo una partisana, morta per la llibertat. I ja la mordo una partisana, morta per la llibertat. Boníssima! Hosti, és preciosa aquesta cançó, Marina? I que bé que ho fas! No, vaig seguint com puc, jo! No, però dobles el compàs, està molt bé! Tu, que ho marques molt bé! Hòstia, capela! És... té una potència. Jo crec que, bueno, no crec, no, és com la van fer les dones que treballaven al camp d'arròs del nord d'Itàlia, que és on rau l'origen d'aquesta cançó. I es rebel·len contra el patroni que les fan de treballar de sol a sol. I fan aquesta cançó perquè tu Eloi, saps que Bela és hola guapa, Bela sí. Ciao, hola bonica, hola guapa. Però com que es va popularitzar a Itàlia, no? Els partisans en contra del feixisme italià, del règim de Mussolini, l'ocupació nazi, així és com es popularitza, sí. I ara està més actual que mai. Perquè les cançons, ja saps que jo sostinc, que les cançons són per qui les necessita. Els partisans la van conèixer, passaven per allà, la van adaptar, la van adoptar, i va ser, com bé tu dius, el gran himne de la Segona Guerra Mundial a Itàlia contra l'ocupació dels nazis. Tu vas fer la... Per qui les necessiten? Aquests estaven una cançó. I ara es necessita a tants llocs del món, no? Que tenim un món revoltat, no? I amb totes les proclames socials a Xile, a Colòmbia, a l'Argentina, places de Catalunya, a l'aeroport, per haver-hi l'ocupació de l'aeroport, la cantava contra la sentència del procés. I el 2015 vas fer el disc en català, Cançons de la Resistència. Amb els Manel heu cantat aquesta cançó. Sí. I ara ho has fet en castellà amb el Paco Ibáñez, sí. No? Amb un disc que es diu Canta Mustaki, els Campions de la Resistència. Sí. Us hem traduït en castellà tot. Que està a la llista d'èxits de discos de l'Estat. Sí. ¿Dónde tú vas? Oh, vela chao, vela chao, vela chao, chao, chao. Quiero ir contigo, ay partisana, para que me des valor. Y si muriera... És molt bonica. Però veus, aquí vaig intentar la síntesi, saps? Fer-la ja més ràpida, l'essència. Paco Ibáñez, legendari. Vols sentir-la ràpid, per això? Sí. Clar, perquè sona a les pistes de ball, a les discos, s'ha popularitzat molt. Hi ha una sèrie, no sé si la coneixes, La Casa de Papel, i ha popularitzat molt aquesta cançó, no? Que també a la sèrie és un... és això, no? És una cançó antisistema, no? És fort, eh? Les cançons tenen una cosa misteriosa, Eloi, finalment. No saps què passarà amb una cançó, quan la graves, no saps... I aquelles dones que van imaginar aquesta cançó, perquè la van imaginar, se la van inventar... Què pensarien ara? Que al cap de 150 anys i molts anys, no? Sí, sí, i són cançons misterioses. Creus que estarien orgulloses que les pistes de ball... Sí, sí. És fort, eh? Hi ha moltíssimes versions, sí. Que maco. Marina, que et vagi superbé. Bon any nou, no? Sí. Estem ja al 20, eh? Quins et tenia que haver dit que arribessin fins aquí, no? I que malauradament encara cantessin Bela Ciao per protestar. No només
per gaudir-la de la teva veu. Que vagi molt bé, Llibertat, Marina. No? Llibertat.